Les ratlles de la senyalització horitzontal que s'han pintat al llarg del tram de la carretera general entre Ciutadella i Ferreries s'han convertit en les protagonistes inesperades de l'obra. Els usuaris coincideixen que els senyals pintats sobre l'asfalt generen confusió i que poden ser potencialment perillosos. De vegades veus la línia contínua, després veus el carril lento, i després també una altra línia contínua, però jo confon. Hi ha bocins? Sí, que posen la sirenot allà. Sembla. Diumenge mateix anava per la carretera, m'adalentaven per la dreta, quan allò jo me sembla que són entrades i sortides de, per anar als llocs. És qui vol anar a sitio bé, aixeca els peus del gas, no per entrar, i salta que va darrere, te va de... Clar, acelera, que vas per la dreta, te col·loques en els de centre. El Consell s'estima més, de moment, guardar silenci. Aliena, aparentment, a la confusió generada pels senyals, l'obra, que ja ha estat prorrogada dues vegades, avança amb tot cap al seu final, malgrat que des del Consell admeten que encara hi queden setmanes de feina. Després de la darrera pròrroga, aprovada fa ara 3 mesos, la nova data límit per als treballs es compleix aquest divendres. Aquest divendres acaba oficialment la segona pròrroga dels treballs de la carretera general en el tram entre Ciutadella i Ferreries, però les feines no estaran acabades. La prova la tenim aquí a la Costa Nova, on encara queden pendents tots els treballs de senyalització i el tram de rodadura. Des del Consell Insular de Menorca insisteixen, però, que si continuen les màximes temperatures dels últims dies, l'obra estarà enllestida en la seva major part si exceptuem la Costa Nova i també la part dels vorals. Amb un traçat de 12,5 km, el tram entre Ciutadella i Ferreries suma ja 21 mesos d'obres, que a la vista de l'estat de la carretera no evitaran que s'incompleixi un cop més el calendari.